Jo no ho havia viscut, això, i ara l'11 de setembre, clar, ho vaig viure i se'm va posar la pell de gallina quan vaig veure tot això. Em vaig traslladar en aquell temps i em vaig imaginar com ho devien passar, que malament, i inclús vaig plorar, que és veritat, vaig plorar. L'agost del 1705, Montgat va ésser la platja de Normandia a la Guerra de la Successió. Uns 300 vaixells que portaven més de 8.000 homes, als que es van afegir uns 7.000 arribant per terra. Eren tropes lleials a l'arxiduc Carles que van desembarcar a la platja prop del turó que els va servir de referència i de primera posició defensiva, i des d'allà van atacar i ocupar Barcelona. L'exèrcit estava format per anglesos, holandesos, austríacs i també catalans, prop de 7.000 homes dels vigatans, una unitat paramilitar catalana organitzada com a miquelets, milícies populars que practicaven la guerra guerrejada. Tothom que es mori les armes. Les tropes catalanes estaven comandades per el llavors capità Josep Moragas. Després, el vent de la història es va girar en contra, com tots sabem, però ningú no pot negar a Montgat el seu petit paper en un moment de triomf. Jo m'he sentit molt orgullós i honorat el poder interpretar humilment aquest personatge, aquest magnífic personatge, que és un heroi de la nostra història, una història que no sempre se'ns ha explicat i per mi, un cop el coneixo més, podria formar part de l'imaginari popular, quasi com a llegenda. Jo crec que era un home d'acció absolutament actual, un home de compromís, un home fet d'una voluntat irreductible, molt propi d'alguns catalans, tant de l'època com actuals, que perseguia el seu objectiu, que era la llibertat. La llibertat del seu poble, la llibertat de la seva terra, la llibertat dels homes i les dones que estaven en una situació de conflicte aquí a Catalunya. Demà guanyarem! No és així? Doncs endavant! M'imagino els meus antepassats i pobrets que devien passar molta gana, molt de fred. Estic segur que hi havia algú d'ells que devia tenir alguna barqueta per guanyar-se una mica la vida, per menjar, perquè, clar, en aquell temps no hi havia res per menjar. I si algú tenia una barqueta i gastava una miqueta de peix, salvava la família, però, pobrets, és que hi havia tanta misèria. Passaven fred, gana, de tot. I pels fills, ja no vull pensar jo la pena que devien tenir. El que em va impactar més com a noia de Montgat i com a ciutadana que he tingut aquí les meves arrels familiars, doncs va ser el fet de pensar que van arribar aquí a la platja, a la nostra platja, doncs vaixells i soldats que venien a lluitar contra les tropes felipistes, i bé, el fet d'imaginar-me tota la moguda doncs realment m'impactava i em posava la pell de gallina. Vinga, catalans! El turó de Montgat, per la seva situació estratègica, punt de defensa del Pla de Barcelona, al llarg dels segles ha sigut un punt de friccions i de guerres, des de la guerra dels 30 anys, la guerra de la independència, la guerra dels segadors, i en el cas que ara commemorem, la guerra de successió, un dels fets més importants d'aquesta guerra va ser el desembarcament de les tropes anglo-holandeses que aquí es van ajuntar amb els vigatans per recuperar la ciutat de Barcelona, que aleshores estava en poder dels Borbons. Para mí, para una persona que viene de fuera con otra cultura, con otra historia a cuestas, ha sido una gran sorpresa descubrir que uno de los episodios más importantes de la Guerra de Sucesión, el gran desembarco de las tropas aliadas, tuvo lugar aquí en Montgat y en esta playa, a metros de casa. Importante por la trascendencia que tuvo la lucha para el pueblo catalán, para todos los catalanes, que luchaban para defender las libertades y las constituciones contra los dos imperios más poderosos de la época, y contra dos tiranos, contra Felipe V i Luis XIV. El que passa que és desconegut potser pel fet que era la Guerra de Successió, que ha estat amagada. Els governs espanyols, la monarquia, no ha volgut que se'n sapigués. De la història catalana a les escoles poc s'han ensenyat, i de la Guerra de Successió encara menys. Aquest és un fet que, tot i que era conegut pels experts, però per la gent del poble no era conegut aquest fet. I és un fet prou important perquè seria comparable, com ja ha dit algú abans que jo, a la batalla de Normandia, que va ser l'arribada de les tropes americanes per salvar Europa del nazisme. Aquí va ser l'arribada de l'exèrcit aliat anglo-holandès i català per
conquerir Barcelona del domini dels Borbons. L'operació militar va ser un èxit. Els aliats van conquerir Barcelona, van resistir al contraatac filipista fent fugir en Felip V de tornada a França. Van marxar sobre Madrid i la van conquerir. Els biguetans es van convertir en les Reials Guàrdies Catalanes i en Josep Moragues va ser ascendit primer a coronel i després a general de batalla, al càrrec de la fortalesa de Castellciutat, que defensava la frontera dels atacs francesos. L'aliança es va desfer, però, quan el ja rei Carles III va ser nomenat emperador d'Àustria. Anglesos i holandesos van signar la pau i els catalans van quedar sols front l'exèrcit filipista i l'exèrcit francès. Castellciutat, prop de la frontera, va caure i en Josep Moragues va haver de signar un armistici que els filipistes no van respectar. El general va tornar a la lluita, defensant la Barcelona assitiada, i va tornar a perdre en caure la ciutat. Veient els excessos de les tropes sobre els vençuts barcelonins, va voler tornar per tercera vegada a la lluita, però el van trair, el van fer presoner i el van ajusticiar. Sense respecte a la seva condició militar, va ésser arrossegat pels carrers de la ciutat, decapitat i esquarterat. El seu cap va penjar 13 anys en una gàbia al portal de mar de Barcelona. El capità Josep Moragues ens sembla impressionant el que va fer, que va estar 2 vegades a punt de morir, les 2 vegades el van perdonar i ell per tercera vegada va tornar a la lluita i ja no el van perdonar i el que hi van fer no té nom. Però ens sembla molt l'heroi donar la vida i saber que te la jugues i tornar a lluitar pel teu poble. És algo que realment em sembla molt bonic. Quan vam acabar l'escena i tot això, el meu fill es va acostar i em va dir: papa, escolta, explica'm qui era el general Moragues.